De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, soy David Martínez Navas y tengo 11 años. Vivo en Gandía y voy al Colegio Roy de Corella. Tengo autismo, pero hago y me gustan las mismas cosas que a todos los niños. Me gusta la natación, ir en patinete. Montar en bicicleta, jugar a la Nintendo y muchas cosas más. Cuando le das una oportunidad al autismo, ocurren cosas maravillosas. Hola, muy buena vesprada. Estamos aquí en las partes del Ayuntamiento de, de Gandía para celebrar este día 2 de abril, el Día Mundial del Autismo. Y es que este vaya de valente. Acaben de escuchar a la matesa, a David Martínez. ella es uno de los miembros del Consejo de la Infancia, el Consejo Municipal de la Infancia. Es un chiquet a autismo y está completamente. Es uno mes. Está muy bien acompañado porque los altres se molgutan a asistir a esta cita. El lema, podrían decir, están bellentos, Son miembros del del Consell de la Infància. 2 d'abril, Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. L'Ajuntament dona suport a les persones amb autisme per una ciutat inclusiva i accessible. És el lema que es porta, sí, acabem de veure a membres del... Són consellers, conselleres del Consell de la Infància, eh, un òrgan que està molt ben dirigit i gestionat. Així veuen a la regidora delegada del Consell de la Infància, Lluvina Gil, molt bona vesprada. Bona vesprada. bueno, eh, tornem a tenir una cita amb el Consell de la Infància, si a les portes de l'Ajuntament per a certificar aquest suport, aquesta eh, iniciativa tan important, no?, per implicar els més joves consellers, conselleres del Consell de la Infància en el Dia Mundial de l'Autisme, que hem de continuar treballant totes i tots. Sí, efectivament, aquesta és una proposta del Consell de la Infància d'un dels seus membres, que és David, que us ha llegit el seu manifest, per a que la ciutat que la poguera ensenyalitzar en pictogrames de manera que se poguera llegir connectivament per a totes les persones que patixen del TEA. Per tant, ho vull és molt important perquè a partir d'aquesta proposta que els consellers han fet i han traslladat a l'Ajuntament, hem doncs vist, i tenim ahir pictogrames que s'aniran ficant en tots els edificis de la ciutat de Gandia per a que les persones en TEA puguen tindre una millor comunicació i puguen conèixer els espais i puguen orientar-se en la ciutat. Per tant, avui, Gandia, gràcies a ells, a aquest Consell de la Infància, estem dient que és una ciutat més integradora i més inclusiva. Aquests eh, pictogrames, com vegeu, són els homologats per l'associació Arasac, que s'encarrega un poquet del tema de tractar la comunicació i la millora del llenguatge sí. per a les persones en, en autisme. I també pues, doncs, comentar-vos que hem fet aquest dia, que serà demà, el dia 2, ja Mundial de la sobre l'autisme, que Gandia s'adhereix a lo que seria a la, a lo que és l'associació d'autisme que ens han demanat que il·luminem l'Ajuntament la de Blau, uh -huh. demà serà il·luminat en una, un programa que es diu Light It Up Blue, Eh? que encendreu en, en blau, i per tant també Gandia participa en este programa a nivell de tota Espanya de l'encesa de llum. Mm. Però sobretot agrair als consellers i les conselleres, a David, este conseller que tenim, magnífic, sí. que sabeu que és importantíssim, que és forma part d'aquesta diversitat i de, de, de integració i d'aquesta ciutat inclusiva que volem que sigui a Gandia, el seu treball perquè ell ens està fent tots els pictogrames a partir d'ahir pues, doncs anem elaborant, tenint en compte l'homologació per a que sí. Tot, tot, el món i tota Espanya, que qualsevol persona que tingui autisme que pugui vindre a Gandia, pugui saber quins espais estan i pugui adreçar-se i dirigir-se. Este Estem eh, veient pictogrames, eh, vostè comentat, són utilitzats, eh, són eh, els de del Centre Aragonès per a la comunicació augmentativa i alternativa, que són uns pictogrames que estan reconeguts per allò de la homologar, eh, reconeguts a nivell nacional i internacional, i eh, és una manera fantàstica no?, de, de, de facilitar aquesta inclusió. Hem de dir que a David, ja, ja hem tingut el plaer d'entrevistar-lo de en alguna altra ocasió, eh, gràcies a la companyia de Samare, Joana, eh, que treballen de valent eh, son mare per la seva inclusió i així és un només eh, entre consellers, que volem dir els noms dels consellers eh, que veuen i voldria que el nostre company Paco anara repassant, eh, no coincidirà tal vegada el nom, però estaran tots eh, tenim a Mario Navarro del Col·legi Carmelites, Triana Marí de l'Escola Pia, Samuel Grigorian del Botari Cabanilles, des del Joan Martorell eh, Julià Miñana Carles Peiró des del Joan 23, eh, des de les Folles eh, Verònica Verónica Jurca, des de la Batxola eh, Rafa Castelló, l'aia francès del Botànic Avarilles, Alejandro Márquez des del Joan Martorell, el Sant Monzó des de l'Escola Pies Gandia, Estela Colomer Borges Jesuites, des de la Batxola eh, participa Roser García i Núria Sebastián, des del Joan 23 eh, també participa, està així, sí, Soto i des del Col·legi Carmelites Guillem Sendra. Eh, per tant, esta nova imatge que tenim, en l'Iduvina, estos pictogrames ja hem d'anar familiaritzant-nos amb, amb ells. No? Efectivament, aquest llenguatge ja estarà en tot tots els espais municipals de Gandia, jo que a poquet a incorporant-los, entonces aquests són els primers que avui ficarem de Gandia i en tots els espais municipals, i jo crec que donem una passa més endavant, sobretot per a la integració d'aquest col·lectiu, que sabeu que és, eh, totes les persones que pateixen eh, d'aquest tipus de, de síndrome, diguéssim, pues, eh, necessiten aquests punts de referència Sí. perquè a vegades es troben perduts en algun moment, no? I per tant, com ells necessiten aquests espais que puguen saber on estan i com eh, comunicar-se i com relacionar-se, crec que és un punt molt important eh, per a aquesta integració que hem parlat, que nosaltres pensem que Gandia té que ser una ciutat integradora i, sí. i, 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 amb diver molta diversitat. Uh. I anem demostrant ho dia rere dia. Eh, bueno, Liduvina, eh, no se'n vaig molt lluny perquè jo voldria aprofitar eh, perquè no estarà sol és així en este, en este acte eh, per, a, per a celebrar este dia de l'autisme per a conscienciar sobre aquest problema. Eh, N'hi han diverses entitats eh, que han volgut participar. Eh, passe jo per a si este costat. Eh, dic que no se vaja molt lluny perquè tanquem amb vostè este programa. Bueno, estan veient eh, una xicoteta representació de les diferents entitats eh, que han volgut estar. També són més, però per qüestió d'agenda no han pogut estar així amb nosaltres. Bueno, eh, parlem de l'àmbit escolar. Estos consellers, conselleres, estan evidentment en edat escolar i saben molt bé el que és treballar en l'aula la, el, en l'àmbit del set educatiu el que és treballar en eh, aquest aspecte inclusiu, no? l'accessibilitat. Eh, ho tenim molt ben representat, per exemple, amb la directora del Col·legi Roig de Corella, Rosana Sunya. Rosana, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Eh, bueno, oh. el col·legi on va David Martínez, sí eh, el paper dels centres educatius, el que comentem, és important no? per al tema de la, de la inclusió. Sí, és molt important el paper dels centres educatius per a aquesta inclusió. Eh, nosaltres, en el centre de Roís de Corella, contem amb una aula CIL, eh, oh. on està matriculat David, amb 8 alumnes amb autisme. A més a més, ells participen en les classes ordinàries, en, en el temps lectiu on poden participar i poden aprendre igual que els altres. I després contem en sis autistes també, Eh, inclosos en les aules ordinàries. A banda, bueno, el, el paper del centre educatiu és fonamental perquè els alumnes s'ajuden, mm. nosaltres identifiquem aquestes barreres que tenen per a l'accés, per a la participació i per a l'aprenentatge la, i es donem la resposta, és eh, l'atenció a la diversitat, donar la resposta a les seues necessitats de cadascú. I els es alumnes, els companys, s'ajuden es en una normalitat que fa que el xiquet eh, posteriorment estigui eh, in inclòs en el món del treball i, sí. i, i anem a formar alumnes que en un futur van a tindre'ls com a companys en tota normalitat. Com un o més. Com un o més. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Eh, tot un referent, eh, per exemple, a la de comunicació i llenguatge. També en representació de Asmisaf eh, tenim a la coordinadora i psicòloga del centre de dia d'esta entitat ASMISAF, Rosana Navarro. Rosana, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bon dia. Bueno, bon dia. Directament. Eh, porteu preparat una mena de manifest, no?, en nom d'ASMISAF Eh, para demostrar ¿no? el soporte eh, a esta... aquesta lluita no? tan, tan important. Sí, eh, si voleu donar pas a, al manifest i eh, en nom de... Eh, bueno, en primer lloc eh, vull agrair a, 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 a l'entitat que represente a l'Ajuntament de Gandia, a l'Iduina i al tot el, el seu equip eh, per, per poder sumar-nos a aquest a acte per donar una major consciència i suport. Eh, sí que ens agradaria que aquest, eh, aquest acte i aquest any no fos un any més per la, en la commemoració perquè els últims mesos tampoc han sigut un eh, un, un any més per a cap de nosaltres. Eh, aquest any hem, hem, sigut conscients de la nostra fragilitat com a persones, com a organismes i com a, i com a col·lectivitat i això deuria fer-nos eh, més empàtics a les particularitats de persones com són eh, persones en autisme i en, i en diversitat funcional. Eh, la realitat és que tenim estudis que sí que diuen, com el estudi de Mastum de plena inclusió, que es patís més, inclusió, més exclusió quan més suports es necessiten i que hi, hi, ha grans entrebancs per tal accedir a llocs de treball, a l'educació, a, a tindre una autonomia econòmica, laboral i eh, la realitat és que les famílies eh, tenen una manca d'orientació de qualitat i pateixen un sobreesforç econòmic en, en, en el moment en què tenen un fill en, en discapacitat. Eh, des d'Esmissaf, que ja portem 55 anys en el, en el sector, eh, sí que treballem en totes les àrees de la seva vida, eh, des de el moment en què són adults i eh, eh, com a part d'aquest moviment associatiu eh, que dona una estructura i un suport no podríem fer moltíssimes coses aquestes famílies i aquests xavals eh, si no estiguem eh, eh, el col·lectiu associatiu. Eh, jo sí que sumant-me a, a tot el que, està, eh, que està avui així sí que voldria dir l'obligació de disposar una ràtio de personal més ajustada a les seues necessitats i més específica també eh, opcions de, de respir i l'últim eh, també fomentar tot el que té a veure l'accessibilitat universal, que per això estem també així, també més inclusiu en el que són les ciutats. I eh, l'únic és eh, pues, fer-nos conscients de que cadascú de nosaltres som part del problema i també de la, de la, so, de la solució com a, com a societat i que, i que al final eh, reconeixer també que el major actiu de, de, de lo que és Asmissaf són les persones les, les persones en les que treballem, les famílies que porten eh, sempre van contracorrent i després els professionals que també eh, s'esforcen cada dia per estar a l'altura de del que eh, tant ells com les famílies necessiten. I l'últim, eh, pues, eh, hem ten de pensar que les persones en TEA fan un esforç constant per entendre el món en què viuen i que és la nostra obligació eh, aplicar-nos per entendre i participar també en el seu món, la veritat. moltíssimes gràcies, no t'esvisar, és que demanis la idea, bueno, i d'esperar fer-ho reflexionar, que som part de la solució, és molt important. En representació de la Fundació Espurna, la seva directora, Charo García, Charo, bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? I també espero. molt ben acompanyada per la presidenta, Charo Sabater, Charo Pol, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, també la Fundació Espurna volia donar suport, no estar present en aquest acte, eh, no simbòlicament, sinó presencialment, eh, perquè és important no estar al costat d'aquesta lluita. No, no, és vital, jo crec que ho portem fent ja 25 anys, donar pues, les gràcies a l'Ajuntament per la implicació que té en tots aquests temes, Y porque el, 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 el vivim, ¿no? El vivim. Entonces sí que habían preparado un chicotet. Un chicotete. Entonces, bueno, vamos a otros. Ufra en castellà, ¿vale? Que era como habíamos escrito. Y era el Día Mundial de la Concienciación sobre el Autismo. Se celebra el 2 de abril. Esto se creó por la Asamblea de las Naciones Unidas. Y lo que pretendía era poner en relieve la necesidad de contribuir a la mejora de calidad de vida de las personas con autismo. Para que puedan llevar una vida plena gratificada y sobre todo para que cada uno de ellos se sienta parte de esta sociedad. ¿no? Desde la fundación hace 25 años siempre hemos creído que el trabajo dignifica a las personas promo y promoviendo para eso la formación y el empleo de las personas con diferente discapacidad. Y hemos apoyado a muchas personas apoyando sus capacidades, individualizando las necesidades de apoyo como personas individuales y únicas y como lo somos, como lo somos todos. Hemos creído desde siempre que las personas con discapacidad intelectual y, por tanto, también las personas con espectro autista tienen derecho a trabajar no solo para ganarse un sueldo, y su mantenimiento, sino para aumentar en la autoestima y su valoración por la sociedad, porque con ello, con el trabajo y la formación profesional, sabemos que aumenta la calidad de vida. Fundaciones Purna se suma a la campaña promovida por Autismo España, que bajo el lema Puedo aprender, puedo trabajar pretende crear conciencia sobre cómo crear las condiciones adecuadas para hacer que la educación y el empleo sean más accesibles para este colectivo y lo hacemos desde el apoyo a cada una de las personas que confían en nosotros puesto con el con el apoyo de nuestros profesionales sabemos que podemos aumentar sus capacidades las personas con espectro autista tienen derecho de disfrutar de las mismas oportunidades que el resto para expresar su potencial tanto en el ámbito de la educación como en el mundo laboral y lo pondrán a hacer mejor con entornos accesibles y con los apoyos adecuados. Todos somos diferentes y promover esa individualidad de forma positiva es nuestra gran fortaleza. La inclusión en la sociedad se realiza desde la aceptación de la diferencia y en Espurna sabemos que podemos aportar nuestro grano de arena porque se valora a cada persona y para que la sociedad sea cada vez más respetuosa con esta diversidad. Entendemos que Gandía es una ciudad accesible, pero lo será más accesible y más amable con las personas con discapacidad, promoviendo y facilitando el empleo y la formación de las personas más vulnerables que lo tienen más difícil para acceder a este mundo. Y para ello debemos promover tanto el empleo ordinario como el empleo protegido, el empleo en la empresa pública y el empleo mediante los centros especiales de empleo. Sabemos que las personas con TEA aportan la diversidad a nuestra sociedad, aportan valores añadidos y la capacidad para trabajar, por lo que solo nos queda apoyar esas capacidades y darles más oportunidades. En la consecución de una contratación pública más responsable, se debe hacer uso de todos los recursos regale, eh, legales disponibles que fomenten la integración de las personas que están fuera del mercado laboral y, junto con estos, la Administración debe apoyar a los centros de empleo de iniciativa social. Para promover el empleo de trabajadores con discapacidad intelectual o ITEA o problemas de salud mental, la contratación pública puede, y debe y debería utilizar estos centros como instrumentos para impulsar la igualdad. i moltes gràcies. Charo García, Charo Sabater, moltíssimes gràcies en representació de la Fundació Espurnà per estar així presents i recolzar aquesta campanya de conscienciació tan important. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, doncs nosaltres anem ja posat el punt i final, així bé, quan estàs l'escenari, eh, li diuen, bueno, eh, volem recordar sobretot que els protagonistes, els anem perquè els protagonistes són els que veuen consellers, part dels consellers, conselleres, els han vingut, eh, si no em falten els comptes, eh, 16 membres, consellers, conselleres, d'aquest Consell Municipal de la infància eh, per a participar en aquesta campanya de conscienciació per a visibilitzar la realitat del col·lectiu de les persones amb autisme, les seues capacitats i també les seues necessitats. Liduina Gil, moltíssimes gràcies, en una bona presta tasca i suposa que tenim una pròxima cita amb estos fantàstics joves generacions futures de la ciutat de Gandia, membres del Consell de l'infància perquè estan que no paren. Efectivament, jo sabia que era un programa anem a l'altre, o sigui sea que dos dies també tenim fet un per a lo que seria el respecte al medi ambient i el tema de l'òbia i també han fet també uns un lletreros també per a ho també les nebres en magnètics i, bueno, i continuem en aquest treball que estan fent i bueno, jo d'agrair la participació d'ells, les, les associacions que han vingut avui i sobretot pues, la continuïtat d'aquest programa que es diu Entenc la meva ciutat, que el que vol és pues, donar eh, més visibilitat i més integració a aquelles persones en el que seria el trastorn eh, lo que seria de l'autisme. Moltes gràcies, Lidia Uina. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, com ja hem fet alguna ocasió, donar les gràcies a tota eh, la comunitat educativa, eh, el professorat, pares i mares que estan així acompanyant, clar, perquè estem en horari lectiu, eh, per a que aquests joves se puguen estar així en aquesta cita amb nosaltres, amb Telesapor, que volíem estar recolzant este Dia Mundial de Conscienciació sobre l'autisme. Amb aquesta frase, que volem acabar, eh, xics, consellers, conselleres, anem a llegir la frase de nou, que començava en aquest eh, 2 d'abril, Dia Mundial de conscienciació sobre l'autisme. L'Ajuntament de Gandia dona suport a les persones amb autisme per una ciutat inclusiva i, com no, accessible. A més, Telema, posem el punt i final a aquest temps de magasin des des de les portes de l'Ajuntament. Gràcies, consellers, conselleres. Fins una pròxima i a tots vostès. Ens esperem en un pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra más rápida del país.